I encara amb informacions de caire polític a nivell local de Vilafranca, us explicarem que Esquerra Republicana insisteix a denunciar que l'Ajuntament llença els diners en el cas de l'IVA de les obres de l'aparcament de l'Espirall. Aquesta setmana Esquerra Republicana ha explicat les noves actuacions que està duent a terme per aclarir per quin motiu l'Ajuntament pagarà quasi 300.000 euros a l'empresa Saba en concepte d'IVA, quan, segons els republicans, aquesta quantitat ja constava com a contraprestació, junt amb altres partides, amb el preu pactat amb Saba a canvi d'explotar l'aparcament de la Rambla i les zones blaves de Vilafranca durant 40 anys. El regidor Pep Calar recorda que en els darrers plens municipals ja ha expressat crítiques en aquest respecte i que davant la manca de respostes aclaridores continuen considerant que ha de ser l'empresa Saba la que es faci càrrec de l'IVA. Esquerra ha mostrat també un informe del bufet d'advocats Quatre Cases que no afirma que ho hagi de pagar l'Ajuntament. Pel que hem vist, aquest informe no l'encarrega ni el paga l'Ajuntament, sinó que l'encarrega i el paga Saba. O sigui, Saba, quan pretén que l'Ajuntament de Vilafranca pagui aquest IVA, aquests 300.000 euros, encarrega un informe i ni tan sols pagant aconsegueix que un bufet d'advocats li posi per escrit que és l'Ajuntament qui ha de pagar això. D'altra banda, Esquerra també ha fet públic un conveni entre l'Ajuntament i la parròquia pel qual es fan uns donatius que sumen la quantitat de 250.000 euros més l'IPC de 10 anys. Esquerra denuncia el fet que signi un conveni ocultant-lo a la resta de membres del consistori i de fer-ho intentant fer passar una cosa per una altra. Aquí l'Ajuntament ha fet un conveni amb la parròquia pel qual es diu que suposadament es cedeix lliurement i gratuïtament la capella de Sant Joan, quan no és veritat, perquè més endavant en aquest conveni es diu que l'Ajuntament tindrà l'obligació de fer una aportació de 2.000 euros al mes, actualitzables amb l'IPC durant 10 anys i que seguidament el conveni deixa ben clar que en el moment en què no es paguin aquests 2.000 euros al mes s'haurà de retornar immediatament la capella. Per tant, se li pot dir com vulguem, però això és un lloguer en tota regla, no? Esquerra ha elaborat un informe jurídic que exposa seriosos dubtes sobre el contingut del conveni i per aquest motiu ha formulat una consulta oficial tributària per aclarir la fórmula emprada pel contracte. Més enllà d'aclarir jurídicament aquest assumpte, Esquerra reitera que el govern hauria d'atendre les necessitats més urgents en aquests moments de crisi.